Ma abuela, que fa uns 50 anys que morí, en 97 anys, quan era més jove, mos contava a mi i als meus cosins que els sogres d'ella i els pares dels sogres vivien en l'horta, que quasi tot Sedaví, llevant de 2 carrers, tots vivien en l'horta. I mos contava que el Verduc, tenim una serra, i aquesta serra que veus ahí, que la serra que tenim allà penjat, que se diu un Verduc, si veu la fotografia després, que tenim un Verduc, diu, la gastaven per fer els mobles quan se casaven els fills. Quan una dona paria, com sempre hi havia moredes a la vora sèquia, totes les cases estaven i la sèquia passava per escurar i per lo que siga, passava sempre per davant. I sempre hi havia moredes plantades. Quan una dona paria un fill, plantaven de les rames de les moredes, plantaven 5 moredes. Quan aquest fill anava a casar-se, un poc antes tallaven les moredes i el Verduc tallaven pel mig i poquet a poquet feien la tauleta, que la tinc ahí, la tauleta pareguda eixa i les cairetes. I això eren els mobles que tenien. Hi havia 2 habitacions i una andana. Pues la primera habitació era pel que se casava. Després, que volia casar-se l'altre, pues ja li havien fet una barraqueta o una caseta a este fill i ja feien els mobles de l'altre. I l'anècdota que ens contava l'abuela. Estic parlant, jo calculo que almenys 300 anys, a lo que m'abuela morí de 97 anys. I fa 50 anys, i contava que ho contava el sogre, però ens contava com una cosa verídica.